menys quilos, però clar, també la terra, perquè a terra prim, la xeixa, té més força que sembrada a un terreny gras. I ara tenia menys rendibilitat, perquè la xeixa quasi fa el 40% de rigor. I el blat mort i el blat barba una mitja de 25, entens? I això van fora perquè el segon llavors anava a 3 pessetes i la farina anava a 10. I el paller no el beneit. Ara l'avantatge que té és que aprofitava un terreny apropiat per la xeixa, que cultura no hagués sembrat, i llavors sembraven tot. El meu padrí teníem una rota i me'n record que això que ho feien amb una visti i serà que quasi va fins a la paret. En els racons, que no hi podia anar, agafaven els divans i cavaven els racons i llavors sembràvem en so. Això implicava que llavors també ho havies de segar en la mà. Llavors només hi havia màquines de segar. I se mesclava la llavor de xeixa amb... Se mesclava varietat de xeixa amb blanc? No, amb un cuiri no la mesclava, no. Cada que ho feia que la xeixa se li mescla en llavor, només te serveix per pa, perquè la força en perd. Mitja força, diguem, la xeixa. La xeixa, sí, a Florència, per jo, és el blanc que ha tingut més força de tot. I el forner ho coneixia, sobretot si era primera llavor. Nosaltres, quan tampoc no anàvem a massa producció, jo ho sabia, el blat, el paller que tenia el blat, que era sembrat de primera llavor, i ho controlava, i per fer farina de xeixa, vull dir, de força, triaves aquell, i la farina era molt més... tenia més força i el forner el provava. Fèieu una mescla de farines, de blats, per tenir més força o menys? No tot ho feien separada. Si tu tenies xeixa, la t'embolien a part i no la cerníem, cadascú havia de fer de la seva, perquè les teles s'empapen molt en la farina de xeixa. I un punt, i l'altre punt, que la xeixa no se pot banyar quan fas farina, perquè s'aferra. I en canvi el blat mort i el blat barba s'ha de banyar, perquè si no la farina no se resposa. Però la xeixa l'emplava cadascú per ell, i si volies mesclar-la dins la farina de pa, mesclaves la farina. I hi havia bon gust, perquè blat mallorquí, blat verd i blat mort, amb xeixa, amb blat Florència o el pa, va tornar a bost farina i es torna. I una altra qüestió que no està clara és barba i el mort, els que vos coneixeu, són blats fariners, no? Fluixos. O no? Sí, blat fluixo. Blat de pa, que deus. No, perquè tenim... Aquí el tracten com a blat durs. Durs. Com a típic... Però el blat dur com a farina fluixa. No, però el blat dur me refereix que romp, que no fa blanc. Sí, però la farina és fluixa. La barba és més dur que blanc. De força i del sano. No, de duresa. Quan tu mols, la barba és fort. El mort, on no se sap exactament el mort quin és, i està en una mesclada, ja pot dir que sigui més blanc. I el barba és dur. El barba ben granat, és fort. Més si se'n va envidriar, que hi hagi granat bé... Aquí en duim barbes i n'hi ha... Són quatre... N'hi ha un que és... Però vosaltres, que mesclau, és blat dur, que podríem de rompre, o blat dur, que és la varietat de blat dur, que no és el mateix. No, jo dic de costa rompre. Perquè el blat mallorquí, tant igual com el barba, i sobretot el
valencià roig és dur per mal dret, però fluix, és de la farina, No té força. exacte, s'aixeixa, sí. Que s'aixeixa molt de temps a Mallorca, se va fer la farina només de xeixa de força, i és que no hi ha altres Blat de força, sí. Però és que sí, sí. I era un blando. La xeixa és una blanda. Bueno, barba sí, ¿no? Valencià també. Pero aquí hay barbas, 4 barbas y 3 son blandos y uno duro. Me sap molt de greu. Estic a les 10 de la sentem i me vendrà molt just. Joan, molt de greu. Ah, ja.